El fet que una empresa tingui molt clar que l'entorn natural que té, que està pròxim, el vol cuidar, vol col·laborar, el vol potenciar, i que lògicament això després té el seu retorn, sense cap dubte, perquè jo mateix, si som una persona que me'n vaig a un determinat entorn, si mira les pàgines d'internet i veig que Club Pollentia fa totes aquestes actuacions, doncs sense cap dubte també les diferencia dins el sector i per tant me fa més ganes d'anar-hi. És a dir, aquesta col·laboració pública-privada crec que aquí queda perfectament reflectida, digna de resaltar, i jo com a conseller d'Agricultura, Medi Ambient i Territori, però sobretot també, Ferran, en nom del president del govern, perquè així m'ho ha fet a saber, donar-vos les gràcies i desitjar que seguim col·laborant amb iniciatives d'aquest tipus.